Hola a tots i benvinguts a una nova classe de Biologia. Avui acabem el temari pels alumnes de majors de 25 i acabem amb aquest tema, amb el tema 21, que forma part del bloc 6 i que es titula Microbiologia. Veureu que la microbiologia és aquella ciència que estudia tots els organismes microscòpics, tots aquells organismes que es poden veure gràcies al microscopi i, de fet, inclús a vegades sense ell, o sigui, que inclús amb ell no podem arribar a veure'ls, volia dir. Molt bé, la microbiologia, per tant, estudia organismes de tots els regnes coneguts, o gairebé tots. Recordeu una mica quins són aquests regnes, perquè és un temari que toquem en el tema 1, que heu llegit però que no us entra directament a examen. Què és això dels regnes? Com classifiquem els éssers vius? Què hem de saber? Doncs hem de saber que els organismes es classifiquen de forma molt general en organismes procariotes i en organismes eucariotes. Tots sabem que els procariotes són aquells organismes, les cèl·lules dels quals no tenen membrana nuclear. Tenen membrana, tenen citoplasma i material genètic, però no tenen nucli, és a dir, aquest material genètic no està protegit. I en canvi els eucariotes són aquells organismes que tenen cèl·lules eucariotes, és a dir, que sí que tenen nucli. Això per començar. Dintre de les procariotes trobem organismes en dos grups separats, les eubactèries i les arqueobactèries. En general són els bacteris que coneixem de tota la vida, els bacteris que tenim al cap amb la imatge de la cèl·lula procariota. Però dintre d'aquesta, com dic, els eubacteris i els arqueobacteris. Els eubacteris són els que podríem dir que són els més nous i els arqueobacteris els més antics o que tenen característiques més antigues, d'aquí el seu nom. Es creu que els organismes, que la vida va sorgir d'aquests arqueobacteris o d'organismes molt similars als arqueobacteris. Molt bé, dintre dels eucariotes, en canvi, tenim aquests altres quatre grups, les plantes, els animals, els fongs i els protistes. Ja coneixem les plantes, ja coneixem els animals, ja coneixem els fongs, doncs tota la resta d'organismes que no aniria en cap d'aquests tres grups i que no és procariota, estaria dintre del grup dels protistes. La microbiologia, per tant, estudia aquests microorganismes, espècies unicel·lulars, la majoria, o gairebé tots, que estan dintre de quins grups? Doncs els bacteris, dintre d'aquells procariotes, dels protists, aquell grup que us he dit que inclou el que no és ni animal, ni planta, ni fong, i els fongs, perquè també trobem organismes microscòpics d'aquest grup dels fongs. A més, estudien un conjunt d'estructures que són estructures acel·lulars. Acel·lular vol dir que no tenen estructura de cèl·lula. Qui són aquests? Doncs normalment els virus, virions, plasmidis, prions, etc. Comencem per aquestes estructures acel·lulars. Com dic, les estructures acel·lulars són estructures que estan formades per molècules, normalment proteïnes, normalment ADN, però que no tenen l'estructura que els permet viure o ser considerats un organisme viu i, per tant, que no tenen forma de cèl·lula. Dintre de les estructures acel·lulars trobarem els virus, els viroides, els prions i els plasmidis. Ens centrarem sobretot en els virus, perquè són els que més importància podríem dir que tenen, sobretot en el que seria la salut. Què és un virus? És una estructura infecciosa, organitzada i formada bàsicament per àcid nucleic i per proteïnes. Els virus, com a estructures acel·lulars que són, no tenen metabolisme. Quan no estan infectant, quan no estan dintre d'un altre organisme, se'ls anomenen virions, posa aquí que són metabòlicament inerts, és a dir, que no tenen metabolisme, i són molt més petits que les cèl·lules. Quina és l'estructura d'un virus? Doncs tots els virus tenen aquestes dues coses d'aquí. Tots els virus tenen càpside i tenen genoma. La càpside serà la caixa, aquest embolcall que està fet de proteïnes, que envolta i que protegeix l'interior on hi ha aquest genoma, normalment un cromosoma, el cromosoma viral, que pot ser tant d'ADN com d'ARN. I després pot ser que tinguin o no, dependrà del virus, aquest embolcall complex extern. Només el tenen alguns virus. Aquest embolcall complex extern és un embolcall que es forma quan el virus marxa del seu hoste. Imagineu-vos com les vesícules que marxaven per exocitosis. Doncs quan un virus marxa de l'interior del seu hoste, arrossega part de la seva membrana. I aquesta membrana que arrossega es converteix en el seu embolcall extern. Aquesta membrana és de fosfolípids.
conté les proteïnes de l'organisme hoste, què fa el virus? Les canvia i posa les seves. És una estructura que només tenen alguns virus. Aquest seria l'exemple de dos virus que hem de conèixer les seves parts. Què podem trobar en un virus? Acabem de veure la càpside i l'ADN, sempre. La càpside, aquesta estructura que protegeix l'ADN, o la RN, dependrà, i a l'interior aquesta informació genètica, en aquest cas d'aquí. Fixeu-vos que en aquest cas d'aquí tenim també la càpside i la RN a l'interior, però a més a l'exterior tenim aquest embolcall que, com hem dit, prové de la cèl·lula que s'ha infectat, no? Quin tipus d'estructures podem trobar a més en un virus? I hauríem de saber reconèixer les estructures d'aquest tipus de virus complex, aquest d'aquí que sembla un mosquit. Hem de saber reconèixer que en aquest tipus de virus, no són tots els virus així, en aquest tipus trobarem formant el cap, la càpside i l'ADN. Aquesta estructura d'aquí l'anomenem cap i, com dic, format per aquestes dues parts que sempre trobem en un virus. Sota del cap trobarem el coll, una cua, una placa basal i aquestes potes d'aquí que es diuen com a fibres de la cua. Per què té aquesta estructura? Perquè aquest virus infecta col·locant-se, com he dit, com un mosquit a sobre de la superfície del bacteri i quan es col·loca s'enganxa amb aquestes potes, amb aquestes fibres i allibera per aquesta estructura d'aquí, per la cua, l'ADN que hi ha a l'interior de la càpside, a l'interior del cap. Aquestes parts les hem de conèixer. Fixeu-vos que tot virus està format únicament per proteïna i per aquesta part d'ADN o d'informació genètica. Com classifiquem aquests virus? Doncs si els classifiquem segons el genoma, els classificarem en virus d'ADN o ARN. Si els classifiquem depèn de l'estructura, doncs en polièdrics, en helicoïdals, en complexes o mixtes. Segons l'organisme que infecta, ja sabem que ens poden infectar a nosaltres, animals, a vegetals, que poden infectar a bacteris, per tant seran bacteriòfags. Aquests d'aquí, per exemple, són tots virus de l'ésser humà. El virus de la immunodeficiència humana, el virus de l'herpes, el virus del papiloma, que són molt coneguts, doncs aquí els veiem amb la seva forma. Després, segons l'embolcall, si tenen aquesta membrana o no tenen aquesta membrana, ens anomenarem coberts o nus. I què més hem de conèixer? Hem de conèixer els cicles vitals del virus. El virus, tot i que no està viu, té una estratègia per poder reproduir-se. I quina és aquesta? Doncs aprofitar-se d'un altre organisme. Quines vies pot agafar un virus? Doncs pot fer per una banda la via lítica i per l'altra la via lisogènica. En què consisteixen? Comencem per la via lisogènica. Fixeu-vos, en una via lisogènica el que fa un virus què és? S'enganxa a la cèl·lula que infectarà i quan s'hi enganxa allibera, ho veieu aquí, el seu ADN o el seu ARN, la seva informació genètica. Aquest ADN és incorporat en el genoma del bacteri o en el genoma de la cèl·lula hoste. I un cop està allà incorporat, aprofita la duplicació de la cèl·lula que ha infectat per duplicar-se ell, és a dir, si està col·locat dintre de l'ADN d'aquesta cèl·lula, quan la cèl·lula es divideixi, com que fa la còpia de tot l'ADN, també fa la còpia del virus. I d'aquesta manera, a mesura que es vagin reproduint els bacteris, els bacteris o qualsevol cèl·lula, també es duplica la informació genètica del virus. Aquesta seria la ruta lisogènica. Què pot passar? Doncs passa que aquesta informació que té el virus és la informació justament per què? Doncs per la síntesi de les seves pròpies proteïnes, de la seva càpside, dels seus enzims, etc. Per tant, si s'arriba a llegir aquest ADN, si es llegeix aquest ADN blau, pot ser que s'entri en la ruta lítica. Què és la ruta lítica? Doncs en aquesta ruta lítica què s'aconsegueix fer? S'aconsegueix fer còpies de l'ARN, s'aconsegueix sintetitzar les proteïnes d'aquesta càpside, tota l'estructura del virus, i per tant s'aconsegueix replicar el virus. El virus amb la informació genètica i les càpsides es combinen i es talla, explota la cèl·lula que contenia aquests nous virus. D'acord? Per tant, pot ser una via lisogènica o pot ser una via lítica. Es pot començar en lisogènica i al cap d'un temps que es doni la lítica, o es pot començar directament per la lítica i que no hi hagi, diguéssim, aquest període latent. Molt bé. Un altre tipus de cicles és els cicles que tenen els retrovirus, com podria ser el cicle vital del VIH. El VIH és el virus que provoca la malaltia del SIDA i és un virus molt especial perquè, com dic, és un retrovirus.
Què vol dir que sigui un retrovirus? Vol dir que la seva informació genètica és ARN, però que ell infecta organismes amb ADN. Per tant, ha desenvolupat una estratègia que li permet transformar aquest ARN que ell té en ADN per poder-lo col·locar després en el genoma de l'individu que infecta, que és l'ésser humà, i tots sabem que nosaltres tenim, com he dit, ADN. Per tant, què fa un virus del SIDA? Què fa l'UVIH? Fixeu-vos que també té embolcall, l'UVIH. El que fa és, quan infecta la cèl·lula, allibera el seu ARN amb una sèrie de proteïnes. Més concretament, la transcriptasa inversa, que és un enzim. És un enzim que sap fer això que he dit, agafar l'ARN i fer una còpia d'ADN. I un cop té la còpia d'ADN feta, fa una altra còpia de l'ADN perquè el nostre ADN és bicatenari, per tant, fa una còpia doble. Introdueix aquest ADN en el nucli de la cèl·lula que infecta, acopla aquest ADN a la informació genètica de l'hoste i es pot quedar allà o pot començar el cicle lític. Si s'activa el cicle lític, què es dona? Doncs transcripció i traducció d'aquest ADN. Transcripció i traducció vol dir que se sintetitzen les proteïnes per les càpsides de l'ADN i la transcriptasa inversa. Tot això es combinen, es fan les còpies d'ARN i el virus surt de l'hoste. És la seva forma de replicar-se. D'acord? Això se'n diu el cicle d'un retrovirus. Més concretament, així funciona el virus del VIH. Altres estructures cel·lulars. Tindrem viroides, tindrem prions i tindrem plasmidis. Viroides és ARN circular, no tenen proteïnes. Senzillament és ARN que pot infectar diferents cèl·lules. Prions, es tracta de proteïnes que quan un individu és infectat per aquestes proteïnes poden veure's transformades les seves pròpies, poden transformar les proteïnes del propi hoste. O inclús plasmidis, que són molècules d'ADN circular de cadena doble que es van passant també d'organisme a organisme. Tot això pel que respecta a les estructures acel·lulars, és a dir, aquelles estructures que no es consideren vives, que no fan les funcions vitals i que no tenen forma ni estructura cel·lular, però que són molt importants en els ecosistemes i en la vida en general. I després tenim aquells organismes microscòpics cel·lulars, és a dir, aquells que sí que tenen estructura de cèl·lula. Què estudiem en concret? Sobretot l'estructura dels bacteris, que la vam estudiar a principi de curs, però que l'hem de tornar a recordar. Els bacteris tindran cèl·lules procariotes i seran molt petits, però ja realitzaran les tres funcions vitals que són nutrició, relació i reproducció. En què classifiquem els bacteris? Doncs segons la seva forma, en bacils, en cocs, en espirils. I quina és la seva estructura? Doncs com tota cèl·lula, membrana, citoplasma i material genètic, el nucleoide. Membrana, citoplasma i nucleoide. Tota cèl·lula procariota té al seu exterior aquesta paret cel·lular bacteriana, que la tenen totes. I algunes poden o no tenir això que està en vermell, que és la càpsula. Què més trobem en una cèl·lula bacteriana? Trobarem també ribosomes, perquè sintetitzen les seves pròpies proteïnes. Trobarem també plasmidis. Els plasmidis seran molècules circulars d'ADN que s'intercanviaran entre les diferents cèl·lules procariotes. Trobarem aquestes estructures d'aquí, que són pilis. Fixeu-vos que arriben fins al citoplasma. Els pilis són estructures que poden mantenir unides dues cèl·lules i que permeten l'intercanvi, normalment de plàsmids, de plasmidis, entre diferents bacteris. Trobarem també flagels, que són aquestes cues, aquestes extensions que permeten donar moviment a la cèl·lula, donen diferents funcions a les cèl·lules. En podem tenir més d'un i tenen estructura diferent als eucariotes. I si ens fixem més en detall amb les característiques de cadascuna d'aquestes parts, vull que recordem que la paret bacteriana pot ser de dos tipus. La paret bacteriana pot ser gram positiva o gram negativa. Què implica que una paret sigui gram positiva o gram negativa? Doncs la seva estructura. Si ens apropem, si fem un zoom en aquesta paret bacteriana, podem veure que pot ser de dues formes. O bé, que aquesta seria la membrana plasmàtica, no? Doncs o bé que tota aquesta paret bacteriana sigui així de gruixuda. Si és així de gruixuda, estem parlant d'una gram positiva. Tot aquest gruix és un material, és una substància que es diu peptidoglicà.
Doncs en aquest cas estem parlant d'una gram positiva. O pot ser que la cèl·lula tingui, aquesta és la membrana plasmàtica, una capa molt més fina d'aquest peptidoglicà, en comptes de ser tan gruixuda, fixeu-vos que és molt més primeta, i a sobre d'aquesta capa tan fina de peptidoglicà, una altra membrana fosfolipídica, una altra membrana molt similar a la membrana plasmàtica, però que no és la membrana plasmàtica, val? És una membrana externa a la paret bacteriana, però també fosfolípids, també proteïnes, etc. Recordeu, aprofito, que la membrana plasmàtica dels bacteris no té colesterol, és una característica important. Doncs classifiquem les parets cel·lulars bacterianes, com deia, segons si són positives o negatives. Diem gram positiu o gram negatiu perquè unes es tenyeixen amb la tensió de gram, les positives, i les altres no. Molt bé. Com us deia, aquests pilis o pèls i fímbries són estructures que què permeten? Doncs que els bacteris, fixeu-vos, s'uneixin entre ells i es puguin passar aquesta rodoneta blava, que és un plàsmid, que és informació genètica, que no és la pròpia del virus, però que té informació útil per a aquest virus. Per exemple, doncs, una molècula que pot infectar o un antibiòtic, etc. Doncs o una substància que els fa resistents a un antibiòtic també. Doncs està en aquest plàsmid, entre ells es connecten pel pili o pel pèl o fímbria i se'l passen i fan una còpia. Aquesta és la funció del pili. Recordeu que els bacteris, com són éssers vius, fan nutrició, fan relació i fan reproducció. Podrem trobar bacteris de tot tipus. Podrem trobar bacteris que fan la fotosíntesi. Podem trobar bacteris quimiofotoheteròtrofs, quimioheteròtrofs, fotoautòtrofs o quimioautòtrofs. De tot tipus podem trobar les nutricions. D'altra banda, es relacionen amb el medi extern, es relacionen amb altres éssers vius i es reprodueixen. Normalment sabem que un bacteri es reprodueix de forma asexual. Què és asexual? Doncs per bipartició. Tenim una cèl·lula, i es divideix en dos. Però existeixen mecanismes de parasexualitat. Un mecanisme de parasexualitat implica que hi hagi intercanvi genètic, però còpies d'intercanvi genètic. No que hi hagi una fusió i per tant que l'individu que surt sigui diferent, que seria sexual, sinó parasexual, és a dir, es passen informació entre ells, com acabem de veure gràcies als pilis. Quins mecanismes parasexuals tenim? La conjugació, la transducció i la transformació. La conjugació és la que acabem de veure. Hi ha conjugació quan dues cèl·lules es troben, fan aquest intercanvi d'informació, per exemple, passant-se un plasmidi, la cèl·lula que rep el plasmidi fa una còpia i totes dues tenen aquesta nova informació. Això seria una conjugació. Després trobaríem la transducció. En la transducció hi participen els fags, hi participen els virus. Recordeu que els virus arribaven a la cèl·lula, alliberaven el seu ADN i aquest ADN anava a parar a l'ADN original, doncs en aquest cas d'un bacteri. Què pot passar aquí? Pot passar que el virus infecti, introdueixi el seu ARN o el seu ADN, faci les còpies i se sintetitzin nous virus, nous virions. Pot passar que quan es formin aquests virus, algun d'ells porti informació de la cèl·lula original. I si passa això, pot ser que quan infecti un altre bacteri porti informació d'aquest primer afectat. Veieu que és taronja, com el primer cromosoma? Això seria una transducció, quan un virus transporta un fragment d'ADN d'un bacteri cap a un altre bacteri, normalment sense voler. Sense voler, lògicament. I finalment la transformació. La transformació es dona quan un bacteri incorpora de l'exterior un material genètic. Normalment perquè hi ha hagut la lisi d'algun bacteri, s'ha trencat el seu ADN i aquest ADN està en el medi. Doncs un bacteri l'agafa, se'l queda i l'incorpora en el seu propi cromosoma. Com deia, els tipus de nutrició els podem classificar en els 4 tipus segons l'origen de la font d'energia i segons l'origen de la font de carboni. Recordeu que trobem aquell grup que són els arqueobacteris, que tenen característiques morfològiques i fisiològiques molt diferents a la resta d'organismes del planeta i es creu que aquests organismes han pogut viure perfectament en condicions molt extremes com les que hi havia en l'atmosfera primitiva. I és per això que són uns candidats a ser els més semblants o els primers éssers vius de la Terra.
Finalment, recordeu que estem estudiant la microbiologia. També estudiem els organismes eucariotes, que es troben en aquests tres regnes, plantes, fongs i protistes. Protistes, com per exemple el protozou que provoca la malària, són cèl·lules eucariotes animals, però són organismes unicel·lulars, poden viure a l'aigua o a l'interior d'altres organismes i si les condicions són molt extremes es poden arribar a encapsular. També trobarem algues que s'estudien dintre de la microbiologia, poden ser unicel·lulars o pluricel·lulars. La majoria d'algues són fotosintètiques i aquestes algues solen viure en el plàncton, són el fitoplàncton. I el tercer grup que estudiem dintre dels eucariotes són els fongs. Els fongs poden ser pluri o unicel·lulars. Normalment s'estudien els llevats, que són aquests unicel·lulars, poden ser sapròfits, paràsits i també simbionts, per exemple formant líquens. I recordeu que els fongs tenen paret cel·lular, però no és de cel·lulosa, és diferent a la bacteriana i a la vegetal. Quina és la importància de la microbiologia? Doncs té moltíssims papers actualment en la societat la microbiologia. Dintre del funcionament del planeta, recordeu que tots els microorganismes formen part del cicle de la matèria, del cicle del carboni, del cicle del nitrogen, del cicle del sofre, que sense ells els cicles aquests no es podrien tancar i per tant els ecosistemes no funcionarien. Els microorganismes són molt importants en la biotecnologia i sobretot en les indústries alimentàries. El lactobacillus, per exemple, les fermentacions làctiques per la formació de iogurts o de formatges, aquells llevats que formen part de les indústries que fan vi o cervesa. També utilitzem els microorganismes per fer enginyeria genètica. Els utilitzem per poder controlar plagues i fer plantes transgèniques. Utilitzem els microorganismes per poder obtenir proteïnes humanes, per produir vacunes, per fer animals transgènics, per fer biochips, per fer diagnòstic preimplantacional, per fer teràpies gèniques. Els microorganismes estan actualment a tot arreu. Els podem utilitzar també per fer teràpies gèniques i, molt important, també els podem utilitzar com a aliats per conservar el medi natural. Actualment, per exemple, s'està treballant amb una sèrie de bacteris que són capaços de degradar els hidrocarburs, és a dir, de degradar el petroli, i poden ser molt útils en catàstrofes naturals en les que, per exemple, hi hagi una fuga de petroli que contamini tot el mar. En aquests casos, es podria arribar a utilitzar un conjunt d'organismes, de microorganismes, que la seva nutrició passa per aquests hidrocarburs que ens permetin netejar aquesta catàstrofe, per exemple. Finalment, també, per un altre cas, serien les clonacions. Gràcies als microorganismes i a tota l'enginyeria genètica que es fa amb aquests microorganismes, es poden arribar a fer clonacions. Això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció i als majors de 25, molta sort a l'examen. Fins la propera.